Què fas? Què fas? Què estàs fent? Plegar els pantalons. Però que esteu sordes o què? No t'he dit que tinc pressa. Vinga, va, fico de qualsevol manera. Ràpid! I tu? Com és que calles tant? No deus pas estar resant. No. Aquestes dues són unes beates, saps? D'aquelles que beveixen amb els capellans, als confessionaris, oi que sí? Potser un dia vinc en sotana, tu, que potser us faig més gràcia que no pas vestit així. Aquí no s'acaba de veure al final. Però també has triat el fragment de l'obra en què surten uns senyors que són... Però si ho he fet per tu, Tiana. Però si ho he fet per tu. No, aquí no s'acaba de veure al final, però aquests senyors es pensen que són molt poderosos, diguéssim, i que s'imposen amb elles, i l'esquetx acaba sent elles les que se surten amb la seva. La tossudesa d'una d'elles... Haureu d'anar a veure l'obra i així veureu com acaba el fragment. Ah, clar, no l'expliquem al final. No. Amb tot, jo també vaig sortir amb un dubte, no?, de creure que havíem canviat molt, que hem canviat molt respecte a les nostres àvies i que les coses són radicalment diferents, però, en canvi, penso que encara hi ha moltes coses que seguim patrons molt antics. Potser d'una manera més difuminada, potser més dissimulada i potser sense creure'ns-ho nosaltres mateixes, però les primeres que s'aixequen d'una taula quan s'ha acabat un dinar per recollir els plats, vaja, jo posaria la mà al foc que el 90% dels casos són les dones. Sí, la mà i el braç. A casa meva no. No, has fet el 90, he fet uns càlculs. Està canviant, però encara costa molt. Jo crec que sí. Molt canviar patrons. Sí, jo penso que l'obra està ambientada als anys 30, encara que de cop i volta hi ha un sketch que és el Facebook, que és totalment actual, però podria estar a qualsevol època. Del que parla és de sentiments, d'emocions i de relacions. Però que és això, jo estic totalment d'acord amb això. Hem avançat amb algunes coses, però amb moltes encara estem igual. Doncs us posarem a prova, perquè hem preparat una mica de joc per veure què diríeu vosaltres en unes situacions concretes i què us sembla que haguessin dit les vostres àvies, per veure si han canviat o no han canviat les coses. Va, comencem. No trucaré. Exacte. La primera situació diu: s'ha de prendre una decisió econòmica important a casa. Posem per cas que s'ha de comprar un cotxe nou. Qui pren la iniciativa i estableix quin és el pressupost que hem de gastar? Opció A. Us asseieu a parlar-ho i feu números plegats. Per consens trieu el pressupost a gastar i el cotxe. Opció B. Ho decideix ell, que és qui controla el tema econòmic i qui sap de cotxes. Opció C. Com que és un cagadubtes, millor ja m'encarrego jo de tot. Vosaltres per quina us decantaríeu? Avui dia què seria? Avui l'A, o sigui, us assenteu a parlar de quin pressupost i de quin cotxe. Encara que acabis decidint tu o convencent-lo d'alguna manera, però t'assentes com a mínim. I les vostres àvies, qui creieu que hauria de ser? No, les nostres àvies, clar, la meva àvia d'entrada no conduïa, llavors suposo que... El tema de la B, temes del cotxe i el portament. Jo crec que si el cotxe és pel marit, i tenen fills, una parella amb fills, per exemple, si el cotxe és del marit, el marit es comprarà un cotxe biplaça, independentment que allà hi capiguen els nens o no hi capiguen els nens. En canvi, si és un cotxe per la família, serà la dona la que imposarà que es compri un cotxe en què càpiga tothom, i no només això, sinó que tingui el maleter el més ampli possible, perquè una dona marxant de vacances amb els nens és insondejable les coses que pot arribar a posar en aquell maleter. A més, parlant amb gent de concessionaris, la història és quan una dona decideix que aquest és el cotxe, es compra. O sigui, aquesta decisió és vinculant. Ara, quan és l'home que diu aquest, no és mai segur. O sigui, el vot de la dona dins d'un concessionari de cotxes és decisiu. Doncs jo crec que, de totes maneres, encara... Jo crec que el color sí. L'estètica, en general... Però jo crec que el cotxe, en el cas del cotxe, em sembla que és una de les poques coses que encara decideix... Il·lús, ets un il·lús. Mira, el que has dit, es veu molt clar qui té la practicitat i qui té la fantasia, no? Però mira, amb això del cotxe, jo l'altre dia precisament anava per l'autopista i li comentava al meu home, li deia, ostres, tant que sembla que hem avançat i en el fons fixa-t'hi que tots els cotxes, o sigui, totes és evident que conduïm, totes les dones, bueno, quasi totes, però en canvi quan es tracta de conduir, de vas en parella, sempre en el peatge jo m'hi fixo i sempre hi ha l'home que condueix i la dona al costat. Aquí tenim una excepció. No, però és veritat que majoritàriament. Això em recorda a l'esquetx del ratolí. És una mica l'orgull masculí, eh? O sigui, anar de copilot...
és evident que hi ha molts homes que no els molestaran a de copilot, evident, però hi ha una miqueta de... I toca molt la pera, els homes al costat van dir, no, adelanta. És que per això acaben conduint els homes, perquè vosaltres no voleu que algú us vagi dient fes això, fes És tot això que dieu, i a més que els homes conduïm més bé. Exacte. Una segona situació. Suposo que he dit exacte perquè ja estava pendent de la segona pregunta. És una trampa. Va, s'espatlla l'aigüera de casa, situació catastròfica, horrible. Què feu vosaltres i després la vostra àvia, les vostres àvies? Us espereu que arribi la vostra parella i li demaneu que s'encarregui ell d'aquestes coses? Ho solucioneu vosaltres mateixes i aquí no ha passat res, i avui pau i demà glòria? O, mira, saps què? Millor truquem al lampista, que és el que n'entén sobre el tema. Jo la, t'ho dic clarament. Tu t'esperes a que arribi... Jo possiblement també l'A, d'entrada. Llavors, si no sap com d'allò, truquem a lampista. Ah, però això també són els rols de tota la vida, això. No, jo tampoc. Bé, Jo la bé, jo la vosaltres. Jo intento arreglar-ho. La Marta, ella condueix, ella sempre a l'aigüera, aquesta... El sexe fort. de les modernes. Però això, els homes, per exemple, és una càrrega que us molesta? És una llosa per vosaltres? No, escolta, si arribes ja està arreglat perfecte. No, al revés. Has arreglat el lampista, la dona o fills. No, al revés, allò que si s'ha de penjar un quadre ja sé tu. No. Jo crec que ara, encara. actualment, a més, ja cada vegada sabem fer menys coses, jo crec, no? La gent a casa i... no sé, almenys jo no sé fer res. Ja ho reconec. A mi m'agrada fer coses a casa, sí. I les vostres àvies què farien? Home, En aquest cas, Ho deixarien en mans del marit? Fer-ho ella, sí. Ho deixarien en mans de l'home? Jo, la meva fer-ho ella, segur. Sí? era molt moderna, la teva La meva era molt moderna, sempre deia, no et casis mai, no et casis mai, és el pitjor que he fet. Casar-me jove i tenir fills jove, sempre m'ho deia. Li vaig fer cas, casada no estic. Clar, no sé, aquí potser hi hauria les dues àvies, que en aquell moment no ho eren, no? Que es veuen a l'obra reflectides, no? La que diria, deixa aquí, s'armangaria i arreglaria l'aigüera, i la que no gosaria, ni tan sols intentar-ho, no? La meva era una mica com la meva que faig en aquestes dones que cus, no? Que m'enganxa amb ciment i amb ciment, i pels meus nassos. Molt bé. Tercera. Passem a la tercera. La tercera ja és més en l'àmbit de relacions personals, és un clàssic, no? La vostra parella us ha posat les banyes... Home, un clàssic. Un clàssic situacional. Carai. Ah, no us ha passat a totes? No, això... Soc només... D'acord. Passa a les amigues. A veure, quan arriba a casa es troba les maletes a la porta, i aquí s'ha acabat la història d'amor. Feu veure que no sabeu res i deixeu passar el temps, i I s'oblidarà. qui dia passa any empeny? I qui dia passa anys empeny. O la infidelitat no és un problema, som una parella oberta. A veure, un moment, les maletes a la porta se les troba perquè li Perquè li has fet? Sí. L'has fet tu. Què vols dir, que no li faries ni les maletes? No, que se les faci. A sobre. Clar. Sí? Jo la sé segur que no, i... La sé segur que no. Clar, segur que no. milles, tu. Sí, tira. Home, jo fer veure que no ho sé, no seria incapaç. Almenys discutir-ho. Parlar-ho. En canvi, segurament... Estaria entre l'A i la... No, hauríem de trobar una entre les entre dues. la B. Entre l'A i la B. I, en canvi, les àvies... Segurament molt farien- probablement farien la vista grossa. Sí. I al revés, què creieu que passaria? Que ens farien les Si en lloc del maletes. marit posant la banya a les dones, fos la dona la que li posa Que les ens banyes farien al les marit. maletes, jo Com crec. reacciona el marit? Ara, avui dia. Jo crec Sí. que els homes ho porten molt pitjor, això. I Pitjor què vol dir? que els hi posi les banyes, que no saben portar-ho. Sempre es porta malament. Ja. Sí, però vull dir que l'home és molt més orgullós en aquest sentit. El que dèiem de l'orgull, no? Què vols dir, Jo que no crec que poden- et faria Jo les penso que poden maletes. conviure. Aquí Entendre-ho podríem o estar una mica parlar-ho. iguals, potser, eh? Jo Vull dir crec que també. ells també, per dir-ho d'alguna manera, Metafòricament, posen la maleta a la porta. allà o en parles, com a mínim, i El que passa que sí que històricament sembla que les dones han aguanten més, no, aquest tema. O que Sí, se perquè sap. semblava que abans els homes era com normal, no? En moltes èpoques era normal tenir la dona i tenir una querida, que es deia, o no? Algú... O mira, nena, fes la vista grossa, que el que t'interessa és tenir-lo aquí a casa i que vagi treballant, no? El consell de l'àvia, aquest. Per tant, el joc aquest conclou, diguéssim, que sí que hem canviat una mica Sí, home, i tant, la manera de per pensar Però jo i hem penso una millorat en cosa, moltes que amb coses. això, el fet que les dones avui en dia treballin, o sigui, que econòmicament no depenguin de l'home, ha fet canviar totes aquestes coses. Perquè abans no tenies més remei. O sigui, havies d'aguantar, perquè no anaves. I no tenies feina i no treballaves i... Ara ja la cosa Això canvia, i no? l'escolarització, evidentment, o sigui, Clar. l'educació. Jo crec que això és L'educació, fonamental. Vosaltres heu contribuït, no?, també, a millorar
millorar el rol de la dona dins de la societat? No sé, dic jo, perquè vosaltres sempre les dones sempre han sigut protagonistes i sempre han sigut dones de caràcter, dones emprenedores, dones, en fi, que donaven almenys la imatge, diguéssim, de cada una de les històries que, en fi, que no necessitaven cap home, no sé com dir-vos-ho. Però això té de teatre o els personatges que feien? No, té de teatre. Ah, d'acord. Té de teatre, dic al llarg de la vostra història artística. Fantàstic. Sí, jo crec que fantàstic i tant. Tant de No bo. estava fet tant d'expressament, però mira, sí, hem contribuït. Segur que, per exemple, després d'aquesta obra us deuen comentar més coses les dones que els homes, o no? En general, a les nostres obres ens comenten bastantes més coses les dones que quan fèiem homes ja era horrorós. I al revés, us ha passat que us han criticat? Les dones. Ah, mira, algú, o sigui, pel fet de ser quatre dones... A la cara no. No, perdona, en el sentit de dir, són quatre dones que fan obres, sobretot, de dones... Però, per exemple, aquesta és molt de relacions humanes, no, que per sí, no això han parlo entrat els d'aquesta, homes. en Tenien general, ganes de parlar, saps, d'altres coses, també. Vull dir, que entressin els homes ha sigut una mica... L'Alfredo va dir, el director i autor va dir, home, m'ho poseu més fàcil si poden venir homes perquè explicarem altre tipus de coses, també. I teníem moltes ganes. I vam fer entrar-ho. La crítica és això, directament a la cara no te la diuen mai. I llavors no... No, el que vull dir és que potser es prestava, potser més anys enrere, pensar que era, igual que hi havia literatura de dones per dones, no? Que feia un teatre més de dones per dones. No sé si alguna vegada us ha dit això. Perquè més masclista que homes no hi ha hagut cap obra al món. Homes era una obra masclista. Estava escrita per molts homes. Jo penso que hi havia molts esquetxos que eren molt masclistes. Aquell se m'anava de copes, aquell que ens anàvem de copes. Sempre hi havia la visió una mica crítica. En fi, si voleu veure aquestes dones tan delicades, al Poliorama de Barcelona fins... l'1 d'agost. Fins l'1 d'agost. Doncs aneu-hi per pensar, per reflexionar, per riure sobretot i per veure que a casa manaven i manen les dones.